després de presentar el pacte de reactivació econòmica, Francina Armengol ha presidit la segona conferència de presidents d'aquesta desena legislatura. Sí, un acte que s'acaba de celebrar ara mateix al Consolat de Mar i amb la presència de tots els màxims representants insulars. Seguint aquesta trobada és la nostra companya Antoni Ferrer. Bon dia, Antònia. Què s'hi ha dit? Bon dia. La reunió acaba de finalitzar. S'ha perllongat durant uns 45 minuts i ha servit per posar damunt la taula les principals reivindicacions de cada una de les illes i també per a plasmar un acord a nivell dels quatre consells insulars per a provocar una inversió d'uns 46,6 milions d'euros en diferents projectes que puguin ajudar a reactivar l'economia de les illes. Iniciatives que també s'inclouen dins del pla de reactivació que s'acaba de presentar per part del govern. Es tracta de projectes de potenciació del cicle de l'aigua, de millorar la mobilitat a l'espai urbà, entre d'altres. Iniciatives que, a més, preveuen que serveixi per a contractar molta més gent a nivell dels diferents ajuntaments. La presidenta del govern, Francina Armengol, s'ha congratulat de poder arribar a aquest acord i d'aquesta col·laboració institucional i també ha assegurat compartir la reivindicació dels quatre consells insulars per a demanar a l'Estat que puguin emprar els remanents a les inversions que ells considerin necessàries. I tot això en un dia en què es compleix un any precisament de la presa de possessió de Francina Armengol com a presidenta del govern. Hem presentat el pacte per a reactivació econòmica per treballar conjuntament en la responsabilitat d'aquests moments complexes que viu la nostra societat i, evidentment, també pel consens en què hem arribat amb una de les mesures que avui els hi volem presentar, que té que veure amb l'impuls de l'activitat econòmica, però té que veure pensar, com dèiem abans, amb el present, amb el mig plaç i en el llarg plaç. Vol dir això, activar la nostra economia. Crec que és una bona actuació de coordinació, com hem estat fent feina durant tot l'estat d'alarma relacionat amb el Covid i que aquesta és una mesura també important, una mesura que, tot i la situació econòmica complicada que estem vivint, sí que l'administració està posant, s'està esforçant i ens esforçant a tres nivells d'administració a posar recursos per, com dèiem, o com molt bé també ha explicat la presidenta, activar l'economia, activar l'ocupació, el lloc de feina, també acostar-nos en els municipis i, per tant, en el territori, però també fer-ho amb uns eixos lligats a la sostenibilitat. Es compleix un any d'aquesta imatge. Francina Armengol tornava a prendre possessió del seu càrrec com a presidenta del govern per segona legislatura consecutiva. Era la primera vegada que l'esquerra de la comunitat tenia les claus de la governabilitat, 8 anys seguits. Respectar el secret de les deliberacions del Consell de Govern i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Armengol prometia complir fidelment les seves obligacions en lleialtat al rei i ho feia sacsejada per una crisi interna pel lideratge, a més per Mallorca, que deixava en l'aire els seus membres dins el nou executiu. Armengol finalment nomenava 11 consellers, 7 homes i 5 dones del PSIP, Unides Podem i Ecosobiranistes, per tirar endavant les polítiques ja iniciades de recuperació de drets socials i amb especial esment en la protecció del territori i la millora de la qualitat turística. Seran capaços d'aconseguir que el benestar arribi cada vegada a més racons, a més llars, a més persones. De fet, una de les primeres lleis que fa feina a desenvolupar aquesta legislatura ha estat la del canvi climàtic, per aconseguir unes illes lliures de combustibles fòssils el 2050. El seu executiu s'ha centrat a més en l'impuls de mesures per afavorir l'accés a l'habitatge, en el reforçament dels serveis públics i el creixement de la qualitat en l'ensenyament, sense oblidar reivindicacions com la potenciació d'un nou sistema de finançament. Però, sens dubte, el moment més complicat ha arribat en la pandèmia del coronavirus. La cap de l'executiu s'ha vist obligada a demanar a l'Estat el tancament de fronteres per contenir l'expansió. Les illes han estat, però, pioneres en el desconfinament gradual. També en la posada en marxa d'un pla pilot per permetre l'arribada de turistes. Unes illes que recuperen a poc la normalitat i en la feina del govern i administracions per impulsar l'activitat econòmica perquè l'arxipèlag pugui superar les conseqüències de la crisi el més aviat possible.